Amposta, un dels 7 municipis amb carnet jove municipal, que apropa els joves a diversos avantatges i comerços de la seva localitat. Ara és hora d'esbrinar fins a quin punt els joves li donen profit al carnet jove. Seguiu-me. I tu, per què fas servir el carnet jove? Molts de cops el fem servir pels autobusos, jo pel que faig servir més és pel cine. L'obús, lo tren, lo cine. Segur que hi ha molts més descomptes a part de l'obús, lo tren i lo cine? Jo tinc el carnet jove, però si et soc sincera no l'utilitzo molt. Tens carnet jove? No. Ah! Donem-me un segon. Anem a fer un joc, et mencionaré uns quants descomptes i tu m'has de dir si creus que són verdaders o que són inexistents aquests descomptes, d'acord? Vale, va. Descompte en copisteria. No. Com que no? Sí que hi ha descomptes en copisteria. Bronzejat. Sí. Residència per gats i gossos. Sí. Descomptes en classes de sirena. No és veritat, no és veritat. Molt bé, és la primera que encertes, estic molt orgullós de tu, nano. Curs d'exterminació de cargols. No. Preservatius. Sí. Que passi vostè un gran magnífic dia. I tu ja ens segueixes a les xarxes? No. Per què no ens segueixes? Treu el mòbil ara mateix i descarrega't l'app. Ai, però l'estic a classe. Saps quants avantatges té el carnet jove? 58. Més de 8.000 i pico descomptes. Fruiteria, verdoleria, per revisió del gas, ho sabies? En les autoescoles, en totes les xarxes d'albergs de Catalunya, també hi ha descomptes en cinema. No t'ho pots creure, oi que no t'ho pots creure? Aprofita els descomptes dia a dia amb els comerços adherits al carnet jove. Amb el carnet jove municipal tens els descomptes més a prop que mai. Anem ara a un CaixaBank i ens fem el carnet? Sí. Sí? Sí. Sí? Sí, clar. Vinga, va, molt bé. Vinga.